tothom, els xiquets i les xiquetes de l'escola Doctor Ferran sabem que el turisme al nostre poble està molt arrelat a la guerra. La memòria històrica és imprescindible per evolucionar, però i si li donem la volta? Benvinguts i benvingudes a una corbera diferent. Original, Divertida! plena de cultura. Irresistible, oi? Veniu, que se n'explicarem més detalls. Imagineu-vos un recorregut pels espais emblemàtics del poble ple d'activitats fascinants per a les famílies. A mi m'encantaria visitar un poble així. I a mi. I a mi també. I a mi. I a mi també. El nostre projecte és d'un escape room on tu quan arribes et donen una tablet i allí surt un vídeo on t'expliquen una mica d'informació sobre el poble vell. Llavors allí tindràs que trobar una altra pista i també portarà un altre lloc i així tot el temps fins arribar al final on si arribes en menys d'una hora et donaran un premi sobre l'església del poble vell. El nostre projecte seria fer un escape room tant virtual com presencial, tant en família com tot sol, un apartat més relacionat amb la guerra i un altre més relacionat per a fer en família. I per a fer-ho virtual se necessitarien les ulleres VR i per a fer-ho presencial s'hauria de vindre aquí al Poble Vell i fer una visita guiada. Al Poble Vell hi ha lletres repartides per tot arreu i d'aquelles lletres tenim que buscar la paraula dinosaure. El nostre escape room està pensat en família i per a totes les edats. Hem pensat també de fer una pàgina web on allí surti informació sobre l'escape room que volem fer aquí a l'Abecedari de la Llibertat. Si ho aconseguixes guanyaràs una entrada per al Museu 115 dies d'aquí de Corbera. El nostre projecte és un escape room i intentem fer que els nens i nenes aprenguen més sobre la guerra i ens tenim que escapar del poble vell en 60 minuts. Al principi del joc els donaran un mòbil o una tableta i allà els hi arribarà pistes i tenen que trobar un passadís secret. Ens ajudeu a fer-ho realitat?